anant cap al Palmarès, on el govern homenatja els nostres esportistes illencs. Mercè Valera, bon vespre. Com es viu aquest acte? Bon vespre, Marta. Doncs just ara està acabant aquest acte amb una exhibició de les gimnastes del Centre de Tecnificació conjuntament amb gimnastes del Club Xelska. Una exhibició per tots aquests esportistes que estan aquí avui rebent l'homenatge del govern. Els primers que han pujat a l'escenari del Palma Arena han estat els tècnics que han estat o estaran ara als Jocs Paralímpics de Rio. A tots ells els han donat una insígnia de reconeixement. Després ha estat el torn dels esportistes paralímpics. Només n'han pogut venir dos, na Violeta del Reino i en Sergi Roig, regatistes que han partit corrents, han agafat un avió perquè se'n van ja a viure aquest somni olímpic. Els que ja han acabat el somni olímpic són els 15 balears que han estat a Rio. Han tornat amb 6 medalles i amb 5 diplomes olímpics. No tots ells han estat aquí, només n'hi havia 6, però sí que tots els altres han deixat un missatge en forma de vídeo que hem pogut veure aquí també en el Palma Arena. Abans que començés aquest homenatge hem pogut parlar amb un olímpic il·lustre, amb el ciclista Joan Llaneres, que va aconseguir 4 medalles en 3 Jocs Olímpics, i també hem xerrat amb Toni Roig, l'entrenador d'un dels olímpics, en David Bustos. És una alegria més compartir amb atletes i gent coneguda de més de molts anys, i bé, per tal com ha anat la temporada, és un orgull i una satisfacció poder estar aquí i compartir amb ells els logros que s'han aconseguit en guany. Magnífica, no? Crec que ha estat un èxit total. I bueno, esperem que duri, que de moment disfrutar del que han fet aquest any ara i després preparar ja de cara als pròxims a veure si tenim relleu i a part dels que tenim puguin continuar. Està a punt d'acabar aquest homenatge als Olímpics demà. Al Notícies Migdia us explicarem en detall tot el que hagi passat.